Formentera ha celebrat avui dematí la 20a pujada al poble de la Mola en el marc de la festivitat d'aquesta localitat. Els més petits han estat els encarregats de donar el sus a aquesta prova de trail i després un centenar de persones han recorregut 4 quilòmetres i mig amb un desnivell de 150 metres. El primer a arribar ha estat Ignasi Cardona amb un temps de 17 minuts i 12 segons. En categoria femenina, Alba Forniet ha creuat la meta la primera amb un temps de 24 minuts i 54 segons. La calor i l'orografia del terreny han estat les principals dificultats d'aquesta cursa. No la coneixia, la veritat. No sabia el que esperava i anava en poreta. Però difícil, que és el que m'agrada. Aquesta pujada del romà que diu barata de pedra, si no que es barava algo, és el que m'era disfrutat. Anava a la tensió de mirar, que poso el peu aquí i allà i se m'ha fet curteta. La veritat, molt cansada. Vinc de córrer a Eivissa divendres i la veritat que ho vaig donar tot allí. I avui feia molta calor, patinava molt i era difícil córrer. I la pujada que és molt dura, però bueno, una vegada he arribat a l'asfalt, només és baixar i bé, ara a gaudir del dia aquí, molt bé.